I això que us volia comentar, tinc uns estudiants que han de fer la presentació d'un treball a classe i vull que el facin que se'ls registrin i que el presentin perquè així ens podem avaluar la competència oral. Com ho tenim, el tema del sistema autònom? Doncs ja està en marxa, no? L'Albert ho sap, alumnes seus han vingut a autoregistrar-se, a veure, no només per avaluar la competència oral, sinó també ho han fet en anglès i també s'ha avaluat el treball en equip. I a veure, els alumnes, des de principis de novembre, poden entrar a la pàgina web de la biblioteca, hi ha un enllaç que dona accés a l'aplicatiu, i ja està. Tot el procediment és molt senzill i després fer-se el vídeo també. El projecte ha quedat molt bé. De fet, és un projecte transversal que s'han implicat professors de diferents departaments de l'escola, el servei d'obres i manteniment adaptat a l'espai, serveis informàtics adaptat a un aplicatiu de reserva i ha instal·lat el software, i l'estudiant de forma autònoma es pot enregistrar. Jo crec que si ara mateix anessis al pati de l'escola, davant mateix trobaries algun estudiant que ja ho ha fet servir, fins i tot. Mira, estem guardant la setmana una aula del servei d'enregistrament d'aquí a la biblioteca. A través de la web de l'escola es pot reservar. Està molt guapo avui, no? I això per què serveix? Per poder-te gravar a tu mateix fent una presentació i després poder-te veure des de casa, per veure si tens algun tic o algun problema. Aquí està la pàgina, anem a reservar, aquí esculls el dia que t'interessi, per exemple el divendres. Pots consultar la disponibilitat per si està ja reservada. Quina hora? Anem ara a les 12:30, per exemple, són i 27, anem a 2:15. Que he dissenyat, que consisteix en un control d'alçada d'un levitador aeri controlat per SmartLab i Arduino.